però el Vilamagore 2010 ha estat marcat per una coincidència. 2 setmanes abans de la festa, el Tribunal Constitucional feia pública la sentència sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La societat catalana respon amb la convocatòria d'una manifestació a Barcelona, que coincideix de ple amb el Vilamagore. Després de plantejar el seu aplaçament, l'organització decideix seguir endavant amb la festa, però fer una referència a l'actualitat. El Tribunal de la Inquisició es converteix en el Tribunal de la Inquisició Constitucional i les referències a les peripècies d'aquest alt tribunal són diverses. Contra los fueros catalanes. ¡Lo reconozco! Me gusta el pan tumaca. ¡Oh, bailo, Sarra! ¡Fuera! Otro traicionero. ¡Otro! Ese del Madrid. Apartémoslo y sigamos. ¡Fuera! Vet a escollir la seva pròpia llei. ¡Pancartero! Señores, me comunican que hay una manifestación que ladran. Som una nación, nosotros decidimos. ¡Tonterías! Esto es lo que hay y el que no le guste, que se vaya. L'organització ha volgut mostrar amb aquest espectacle el seu suport a la manifestació de Barcelona. Pensa que amb el senyor alcalde fa 2 setmanes vam tenir una reunió perquè vam inclús pensar en posposar el Vilamagore pel cap de setmana següent, perquè et diria que el 70% dels que fem el Vilamagore ens volíem anar a la manifestació i la veritat és que a alguns ens ha costat molt avui estar. Ens ha costat molt. I més després de sentir l'èxit que ha sigut la manifestació. Llavors la manera d'unir-nos al clam de Barcelona ha sigut fer aquesta petita pantomima, no? I d'aquesta manera ens hem sumat al crit aquest. Doncs primer el CAST, que és el que va néixer aquí a Sant Pere, aixequés, i veiés un tribunal que s'ha saltat al Parlament català, al Parlament espanyol, hasta el propi rei, jo crec que rodarien caps. Fa molts anys que som una nació. Per molt que un tribunal caduc, obsolet, que no compleix ni les seves pròpies normes, ens vulgui negar el dret més bàsic en una democràcia, que és el dret a decidir, nosaltres com a catalans seguirem lluitant i serem allò que nosaltres decidim, ni més ni menys, allò que nosaltres decidim. El poema és d'en Francesc Verdera i és l'epíleg que tanca tots els llibretos dels fets. Diu així: jo sóc d'un país, jo sóc d'una terra, on hi havia dolor i ganes de vèncer, on hi havia amor i també tendresa, i cada racó del pla a la serra ens parla amb fervor de 1000 anys. No sentiu la veu de l'infant naixent, no sentiu el plor de tantes mares, no sentiu els batecs, les rialles dels nens, som un poble des de fa 1000 anys. No sentiu el cor la remor creixent, no sentiu el frec de la batalla, les espases al vent defensant la veritat. Som un poble i cridem llibertat. Som una raça de braus cavallers, som d'una terra que mira endavant. Tenim mar a les venes, tramuntana a la sang. Som un poble i ho seguim cridant. Visca el Vilamagore!
Però més enllà de gegants, cavalls, teatre, gastronomia i reivindicació, tots els participants en la festa medieval coincideixen quan se'ls pregunta què és el més destacat. El voluntariat, perquè tots ho fem sense àmbit de lucre, o sigui, per al poble i perquè ho passem molt bé. I és una manera de coacció social del poble. Ara mateix a Catalunya hi ha molts jocs que es fa a la festa medieval i fora de Catalunya també. Ha sigut una moda, no? Sant Pere va ser dels primers. Penso que va començar a Montblanc, Sant Pere i algun poblet més, no? Clar, tu vas a Vic, que és molt xulo, és molt bonic, hi ha un pressupost de nassos, però clar, és que ja no pots ni caminar. Vull dir, està tan atestat de gent que no pots caminar. Aquí és petitet, és molt obert, i bàsicament l'únic que té és la gent i l'espontaneïtat de la gent. Vull dir, hi ha coses que es fan que no estan previstes enlloc, no? I la gent diu, doncs anem a fer això, i ho fan. Ho fan tot sense cobrar res, només pel poble, per la gent, per passar-s'ho bé, per fer ambient i per divertir, per, una mica per passar-s'ho bé tots, els que treballem o els que fem de voluntaris i els que venen a passar-s'ho bé al Vilamagore. Aprofitant l'experiència d'una quinzena llarga d'edicions i la dedicació dels voluntaris, el futur del Vilamagore passa per recuperar els fets de Bardera en la mesura que sigui possible. Potser el futur d'aquesta fira seria recuperar, si no la totalitat de l'obra que va fer el Francesc Bardera i el va significar la nissaga dels Luchetti i el Baucis, seria recuperar una gran part, perquè pensem que és una cosa, és un dels actes que realment ens diferencien més de qualsevol altra festa medieval. Aquesta, i sobretot que és una festa que participen els voluntaris i que és una festa que el poble ha fet seva. La intenció és aconseguir tornar a fer l'obra, però aprenent dels errors del passat i mirant de fer una cosa que sigui factible i que sigui una cosa equilibrada. I també, ja a nivell urbanístic, per recuperar el centre històric de Sant Pere de Vilamajor. Diguem d'alguna manera el clos medieval, amb la torre que tenim aquí a l'esquena, que l'antic campanar, que havia sigut l'antiga torre de l'homenatge, s'han trobat restes també de la Torre Negra, i si d'alguna manera us fem el pla especial de recuperació, tenim trossos de muralla, o sigui que realment tenim molts elements per recuperar i moltes coses per oferir. Mentre tots aquests projectes de futur s'apropen, voluntaris i visitants acomiaden el salt al passat amb danses enmig de la nit i la música pròpia de l'època.